Dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś. Znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Les històries mały miś, de l'osset śmieszny miś. pelut. Znam się z dziećmi nie od dziś. Cada cosa al seu lloc. L'hivern és l'època dels esquís, dels trineus i dels ninots de neu. Aquest matí a l'escola en teníem 2 de ninots de neu. És una història molt divertida. Bon dia, senyoreta Misha. Bon dia. Bon dia. Quina nevada avui, I quin vent! Jo he arribat sense problemes, diu en Panxó tot cofoi. Però els conillets... Brrr, quina borrufada! I quin fred! Aquí dins està calentó, Què és el que us fa tanta gràcia, conillets? No res, no res, no. Mireu! Aquest no és pas el ninot de neu que vam fer ahir. No ho és, no? Esclar que no, caps de carbassa. El nostre ninot és al pati des d'ahir. Ja veieu que és un fumet, conillets. Com que ninot de neu? Com que ninot de neu? Sóc jo! Heu vist mai un ninot de neu amb aquestes orelles? Doncs no. El que passa és que m'ha enxampat de ple la borrufada pel camí de l'escola. Fumet. Sempre et passen desgràcies. Surts del foc per caure a les brases. Fa fred. Jo no veig el foc per enlloc. És una dita, fumet. Una dita com ara... Ets un cap de pardals... Aquesta ja l'entenc, sense necessitat d'explicacions, diu en Fumet sentint-se ofès. Saps què, Fumet? Nosaltres ja sabíem que tu no eres el ninot de neu. A partir d'avui, només jugaré amb vosaltres 2. Apa! Mare meva! Una inundació a l'escola! Tranquils. Estic segura que no és res greu. Anem a veure d'on ve. Deu ser una canonada que perd aigua, segur. Sí, una canonada del lavabo. Al lavabo? Llavors deu ser... No.
sé nedar! Ai, que no sé nedar! És el ninot de neu, el ninot que vam fer ahir al pati. Però com ha anat a parar al lavabo? Els ninots de neu no caminen sols, això per descomptat. Sigui com sigui, l'hem de treure fora de seguida. És veritat, aquí es fondria en un no-res. Senyoreta, hem estat nosaltres els qui l'hem portat al lavabo.